això, si no ho veus, t'ho claves a la bamba, Aquí dins hi ha ossos. Veu la porta, que petita, que quede soterrada. No m'agrada gaire el soroll que fa aquest terra. No m'agrada gaire. Perquè és que veig aquestes escales i no me n'enfio res. Jo vull tornar, saps? Estic sol aquí dalt. Hola aventurers, què tal esteu? Doncs avui us porto un vídeo també totalment diferent. Se'm va ocórrer i dic, vinga va, per què no mostrem almenys els pobles abandonats que tenim per la zona? Pobles que, per exemple, el primer que visito, que ja hi havia estat, però us ho vull mostrar, és Naviners. Està ben bé al costat de la Seu, caminant està uns 6 quilòmetres per la pista, i aquest poble data més o menys del 987, 990... Clar, això són molts anys. Llavors, l'abandonament total del mateix poble va ser al 1970, que encara hi havia algunes persones censades. No sé si ben bé al poble o a la zona, perquè també abarca algunes masies de més, però perquè veieu el deteriorament del mateix i l'aproximament que hi ha amb la Seu. En aquest cas, doncs, se suposa una de dos, o que la gent ja era molt gran o la gent ja va marxar cap a baix a la població més gran. Per això us vull començar a mostrar aquest i després ja seguirem amb d'altres poblacions també de la zona i així us podeu fer una miqueta a la idea. També per una mica de record històric i de més. Així que si em voleu acompanyar, comença l'aventura. Som-hi! Gas! Aquí dins hi ha ossos. Us veieu? Aquesta encara presenta que s'aguanta prou bé. Ja ho podeu veure aquí. No té pels pèls, aquesta dic.
Moltes bigues aquí tombades, en aquest cas. Dins de l'església. La porta, que petita, que quede soterrada. Entrarem enganxant-ho. Això era la sacristia, no? És que no ho sé. Aquí fora hi ha el cimentiri. Ara anirem a treure el cap. Ja hi han crescut aquí arbres i tot a dintre. Aquí hi havia un armari. Encara aguanten, aquestes bisagres? Bueno, una. L'altra està descollada. Finestreta. Ja podeu veure com està el sostre. L'únic que queda en peu és aquest trosset, que és res i menys. Tot l'altre tapat per malesa. Anem a sortir. Mira, aquí sí, aquí es veu una mica de sostre, però clar, en aquest cas no sé què tapi, perquè tampoc no es veu res. Ho veieu? Algunes pissarres encara es mantenen. Algun ocell encara canta. El que us estava ensenyant fa un moment, que era aquí que us he dit que hi havia alguna llosa, doncs això és part del cementiri. Clar, tapava, se suposa, pel que veig aquí. Aquí descansan los restos de Rosa Pernal Porta, que va morir el 19 de maig de 1941, a l'edat de 58 anys. Descansi en pau. Més o menys totes les edats són del 50 i alguna d'anys, menys aquí que he vist de 80 i alguna d'anys. El cel sigui.
Aquí encara es conserven unes escales per pujar dalt al cimentiri. L'estructura de l'església, una de les parts, aquesta, també ben bé s'aguanta pels pèls. Sí que hi ha una paret molt més alta, aquí dalt, però Déu-n'hi-do, pels anys que fa de la seva deixadesa, encara es manté prou ferm i tampoc no hi ha hagut una conservació d'aquest patrimoni. Mira, he trobat alguna cosa interessant. I aquí unes dents. Les altres? Mireu aquesta, hi han crescut dos arbres grans, o sigui, una bona dimensió perquè es quedin dintre de casa. Dic dos, però no sé si és el mateix que està amb varis. Aquesta hi ha molta teula roja. M'encanta el soroll que fa. Mira, mores. Tots són... Si aquí vens de uns quants dies i ja tens per fer mermelada. Aquí amb totes les fustes de les bigues i de més, encara hi ha una cadira. Una de les coses que m'ha sorprès és que aquesta casa encara aguanta unes quantes rajoles. No falli, que m'he tornat a fer mal. Però bé, aguantarem. Tota la paret així en pedra, pedra, i arribes aquí i et trobes aquesta. Fiques el dit i no s'obre. Perdoneu, pensava que s'obriria alguna cosa. Doncs ara us vinc a presentar el següent poble. Aquest és Mortés, està al costat d'Anserai. Aquest sí, aquest data de l'any 970 i l'abandonament final va ser al 1956, on encara hi havia unes 10-12 persones. Com us he mencionat a l'anterior, també és per motius lògics que es traslladessin a la seu mateix. Així que anem a descobrir-lo una miqueta i a veure què hi trobem. Va, som-hi! A Mortés són picats. El motarrot
picats neix de l'estri el vas de pedra o de metall o de fusta, que serveix mitjançant la mà de morter per a fer picades, un topònim i un estri, doncs, de nom idèntic. Encendrem la llum. No m'agrada gaire el soroll que fa aquest terra. No m'agrada gaire. Quines telaranyes. Que guapo això. Poseu-ho en situació. També és molt guapo, aquest raconet així tapadet amb aquests bancs. Mireu aquí una creueta amb aquest armari, ampolla, en aquest cas un altre banc i una altra ampolla. Aquí hi ha una segona planta que no sé, amb l'estat que està, no sé si val la pena pujar-hi o no, perquè si aquí en un racó ja m'ha fet un soroll estrany, no sé. Bueno, anem a provar. Em fot por perquè aquí vaig a un altre forat i... si més no, treure el cap, va. No hi pensem en coses dolentes, va. De caminar no hi caminaré, això sí, perquè ja es veu l'estat que està. Marxa enrere. Té un desgrau. A veure la part de sota. Aquesta està pitjor, Aquesta està pitjor. Va, és que ja... Aquesta ni baixaré. Em sap greu, ni baixaré, però us faré un vídeo des de dalt, enfocant a baix, d'acord? Així després ens fem una mica la idea, no sé si es veurà alguna cosa. Després hi ficaré més llum. Perquè és que veig aquestes escales i no me n'enfio res. I jo vull tornar, saps? Estic sol aquí dalt. M'encanta aquesta. Està tota farcida aquí, ben verda. Ara entrarem. Sempre i quan pugui accedir-hi. Rampanats, que no faltin. Meus amics rampanats, que a tot arreu. Disculpeu si us moc molt la càmera, però és que hi ha moments que no és gaire accessible als llocs. Jo sóc una mica basto, Mira, això, si no ho veus, t'ho claves a la bamba, S'ha d'anar amb cuidado i mirar on es trepitja. Veieu que bonic l'interior també. Està tot a terra.
Quina imaginació, eh? Tornar al passat i pensar com hi vivien aquí dins. Mireu aquesta viga aquí dalt, com s'aguanta. Ben curiós. Això era l'entrada, també. Es veuen les portes. Uau, m'encanten les lloses. Sobre molsa. Mira. Aquí en Jesús va perdre les espardenyes, nens. Qué guapo. La veta està tancada. Mira, que guapo. No forçarem res, que no. Penja un llit. Penja un llit. Jo no tinc dron, ho tinc que fer així. A la part més alta sí encara queda alguna paret aquí i aquí. Després això ja és el poblet.
porta està aquí. Això devia ser un carrer, perquè passa entre dues cases, està ple de bardisses, Ja es podeu veure aquí. Arriba fins a l'altra banda, que ja hi hem estat. Aquesta és l'església. Es pot observar. Estalareny Lluertons, així els deien a la gent del poble d'Estalareny, que és on ens trobem, una població també datada de l'any 970 i la majoria de gent també va marxar al 1960 cap a Enserall o a la mateixa Seu. Sí que anteriorment data que alguna gent que havia viscut aquí també havia marxat cap a Andorra. La zona els hi deien els Lluertons o llangardaixos per la solana que hi ha, i es nota molt al sol com hi pique, així que anem a explorar una miqueta al seu interior i a veure què hi ha. Tampoc no hi ha moltes cases en peu, però bé, sempre hi podrem trobar alguna cosa interessant, així que anem-hi, va, m'acompanyeu? Per cert, si us interessa el tema o de més i us agrada, si us plau, un comentari que sempre és d'agrair. Gràcies, fins ara. Aquí sí que hi ha lloses grans. També hi ha ampolles de vidre. Aquest altre sala no s'hi pot accedir. Sí, està tot ple de bardisses i impossible. Sí que es conserva bé, com ho aguanta. I al mig de la planta, un arbre.
Podria ser un acord, això. Dic per això, per ficar-hi el menjar dels animals. Aquest conserva bé l'estructura del sostre. És la sala més ben conservada que hi ha. Està molt impracticable, Uau. Ara sí, a veure... La llum. Dona'm llum, senyor. Rampanats. Els meus amics, com sempre, a cada poble. Oh, boníssim. I per anar a l'altra banda, no sé si podrem anar. Un moment, faré una ullada per aquí. Aquest està tancat. Igualment, ho provarem. No hi puc entrar. Veieu? Això és molt petit. A baix ja no hi ha res aquí. És que és una mica impracticable, tot d'esbarzers i de més. Quina porta, bueno, més aviat quina entrada per aquesta borda. Està tota plena de bardisses i de més i no gaire possible és. Que no sigui dit que matant sola entrada de la borda que hem vist des de dalt, Aquí sembla una finestra, una mini porta, aquí entrava per aquí.
Aquesta també l'hem anat a visitar. Estem ja a la part baixa de l'edificació que miràvem des de dalt. Oh! No hi ha dia que em caigui, eh? Bé, hem arribat on volia arribar. Ens ho miràvem des d'aquí dalt. Perquè està bastant deteriorat això per moure-se pel seu interior i de més. No ens arriesgarem. Volia creuar la del costat, el que tot ple de bardisses, i diguéssim és aquí. Ja ho heu vist des de dalt el que hi ha, o sigui, tampoc no profunditzaré en una cosa que està tan de mal accedir. Podria ser l'església? No sé, ho dic per com fa circular, a veure. Sí que ho és. Sí. Aquesta no hi havia estat mai, eh? Molt bé. Perdo més temps apartant bardisses que una altra cosa. Ja he pogut passar. Un traguet. Qui pugi, convido jo, va. Hòstia, què hi ha aquí dins? No sé, ni ho vull saber. Pot passar? No gaire, no es pot passar, no gaire, eh? Està tot caigut, com heu pogut veure des de baix. L'armari. Ja. I el cimentiri tot aquí. Que veieu que no us cuento el que dic, Les bardisses, tota la cama. I l'altra igual. Jo m'està parlant que era un forn, això? És que no ho sé.
L'obsessió tenen amb els cubells, amb aquest poble. No és broma, Un altre. Si deuen ser forns, això, a les cases. Si no, no sé el que podria ser. Si heu arribat fins aquí és que us ha agradat el vídeo. Us he mostrat 3 poblets que estan totalment abandonats, des de Naviners, Morters i Estelareny, amb aquesta primera entrega. En tinc d'altres a la retaguardia, o sigui, tan bon punt els pugui anar a visitar, també els penjaré. Espero, desitjo, i si més no, que us hagi agradat aquest vídeo. Deixeu-me un comentari, com bé dic. Si no esteu subscrits, subscriviu-vos, que no costa res. Ja posats a demanar, mira, ja que faig aquests vídeos per mi, per tinguer-los, perquè potser en un futur també hi ha algú que li interessa visitar-los, o si més no, veure com ha canviat. Ara mateix, per l'època que és, crec que la vegetació és el que els mata i també les meves cames. Molt bé, m'ha alegrat que us hagi agradat, si més no, i ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies. Toni l'aventura, gas! Mira, jo ja no sé on ficar-me. Mentre tornava, mireu el que m'he trobat. Un altre cubell.